Els punts d'assessorament energètic són un servei adreçat a tota la ciutadania que vol millorar la seva informació però també les seves condicions d'accés al subministrament. Per altra banda, a vegades el que hem gestionat són o bons socials, no? Pels que podien tenir dret o complien les condicions, sabent de les limitacions que suposa també el bo social, i en altres vegades canvis en la contractació. És a dir, també hem fet una lluita activa, no?, davant certs abusos també comercials, no? Gent que a vegades s'havia despenjat de tarifes que eren més beneficioses, campanyes de màrqueting que a vegades són més enganyoses que una altra qüestió, i per tant, amb un bon assessorament i amb una millor informació sobre la factura, doncs les famílies poden gestionar i bé veure com el preu de la seva factura doncs també es redueix. Avui fem que la llei 24/2015 faci un pas més enllà i incorpori dintre els subministraments bàsics d'una llar, quan parlem del dret a l'habitatge, quan parlem dels subministraments, dels serveis bàsics, no només parlarem a partir de llum, aigua i gas a Barcelona, sinó que parlarem de llum, aigua, gas, clavegueram i també parlarem de residus. Per tant, comencem a entendre que els serveis bàsics d'una llar, aquells que responen al dret a l'habitatge, van més enllà del que ens havia dit la llei 24/2015.